fer camí. I toca fer un altre camí, un camí que va directament cap a la felicitat. Jesús Ferrer, bon dia. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé. Ai, que calmat estàs. Que guai, que guai. Estàs molt calmat, Bueno, no? és que avui anem a fer un programa que canviarem el món, no passa res. Com que canviarem el món? He trobat... M'has donat una responsabilitat molt gorda. Així, Bueno, sense... Sí, per això Sí. ja me relaxo directament. Ja és lo desborde que jo porto de pressió. Sí, sí. Ja... Bueno, m'està anant molt bé de profe. Ja fa 2 anys que faig 2 anys seguits i abans ja havia fet bastant. I ja fa temps que em demanen per què no mos fas una classe de profe de com pots tu donar classes. I he arribat al moll de l'os. Ah, de com donar classes. Com intentar transmetre lo bé que em van a mi durant les classes. O sigui, m'agradaria, ara des d'aquí, bueno, al final del programa faré una crida de que necessito una classe pilot, en què jo no sigui mestre, claro, per a poder implantar el que jo crec que podria donar resultat. O sigui, el que has après tu, no? He descobert la clau Ah. de com los críos poden ser més feliços, los profes poden ser més feliços i... Has descobert... Bueno, però hi ha molts de mestres que ara estaran parant l'orella de seguida que ho has dit. Bueno, jo només faig una crida a una escola pilot que estigui per la zona d'Amposta o Sí. a poder ser el meu institut, de l'Institut de l'Ebre de Tortosa, Sí. perquè així tingui hores jo per a poder dedicar hores mortes, que no em tingui que desplaçar hasta, jo què sé, hasta l'altra punta del món. I si implanto el que jo crec que podria funcionar, bueno, podem canviar el món, no passa res. I per què creus que podria funcionar? No, és que a mi m'ha molt bé. I llavors a mi m'han T'està preguntat... anant bé la teva metodologia que has Sí, après tu sí. per ensenyar. Sí, jo treballo en adolescents, estic en FP, en 18-19 anys, i me va tan fantàstic, els veig tan canviats, però això me va passar a Mora, això me va passar al Montsià, abans, i m'està passant a l'Ebre. O sigui, els veig tan feliços i tan motivats que, clar, fa temps que m'estic trencant els cascos de dir, bueno, no cal que passis la meva tragèdia, de la nit fosca de l'ànima, que féssiu no sé quants de cursos d'espiritualitat. No cal, tot això no cal. Només fa falta una petita cosa. Quina? Quina petita cosa? Bueno, deixem-ho desenvolupar. Vale. O sigui, no vols dir de cop, vols anar a poc a poc. És que no és gens difícil i ho tinc que aconseguir dir en 12 minuts perquè ja n'han passat 3. O sigui, Molt bé, jo aquí estic interrompint. en molta pressió. Vale. Llavors intentaré dir-ho d'aquí 12 minuts. Vinga, vale. Si algú Te que té donaré 2 minuts més si no arribes. Va, Quin vinga. susto. Vale. Tot sigui per canviar el món, no? Sí, tot sigui per canviar el món. Digues. Avui parlarem de que tothom té una vocació, l'important és descobrir-ho. Això va sortir al discurs de Steve Jobs, el discurs de la Universitat de Stanford de 2005. És el discurs a YouTube més inspirador del món i justament allí estava la clau, tio, a 2005 a Stanford, i evidentment molt abans, molta gent ha tingut la clau, no he parat d'escoltar experts en educació, i tots tenen la clau, és només que, bueno, jo he trobat una petita pinzellada. Tothom té una vocació, l'important és descobrir-ho. I ara aquí voldria començar a explicar una història. Les coses molt complexes s'expliquen en històries. Llavors, bueno, jo fa uns anys treballava amb una profe, teníem alumnes de 16 i 17 anys, i ella sempre no parava d'expulsar, i a les reunions docents sempre dia, és que és molt xulillo. I jo pensava, però si és una dolçó, vale que té 17 anys, té una esquena així, va al gimnàs, està a catxes, se t'aixeca i se't posa i et diu, tu què t'has cregut, te pots acollonir, però és la seva obligació, són adolescents, ells el que han de fer és desafiar els profes. I jo pensant, i aquesta xica què li passa? I jo no ho entenia, en aquell temps anava a la psicòloga, bueno, encara hi vaig, 11 anys a la psicòloga, doncs un dia porto i dic que tinc una mestra que sempre diu que són xulillos quan són una preciositat de gent. I li vaig explicar en quins moments i en quines situacions i quines reaccions eren, i la meva psicòloga em va dir, no t'ho puc assegurar, però aquesta xica possiblement ha tingut un abús sexual infantil i odia als homes, odia l'energia masculina en plan bèstia. I jo a partir de llavors la vaig seguir observant a les reunions i sempre coincidia, o sigui, eren xiquets normals, dolcíssims, evidentment, en una energia D'adolescent. violenta, però que a mi me la bufava molt, i com podia ser que ella no parés de castigar. Clar, jo no castigo mai a cap alumne, i a mi me sorprenia
com podia ser que hi hagués això? Pues... Esta és la primera història. Sí. Passem a la segona no hi ha història. final en aquesta història. Home, al final ho lligarem tot. Ah, vale. Vale. Segona història. Sí, la trobo. Aquí. A la mitologia grega, Pigmalió era el rei de Xipre. I no em va trobar una dona prou bona per ell i va decidir esculpir-ne una en marbre. Va quedar-se tan enamorat d'aquella dona de marbre, claro. Va quedar-se tan enamorat de la seva creació que Afrodita, conmoguda, va donar-li vida i així va néixer Galatea. Galatea era aquella escultura perfectíssima. L'efecte Pigmalió és un experiment d'educació que ve d'esta mitologia grega, en què Robert Rosenthal i Leonor Jacobson, el 1968, o sigui, abans de jo néixer, va fer un estudi que es deia Pigmalió a l'aula. És un experiment clàssic, clar, estem parlant del 68, imagina't, fer experiments a l'aula al 68, doncs actualment és molt clàssic. I va fer una cosa. Va anar a no sé on cony, a una universitat de no sé on, va anar a una universitat i va dir als profes, esta classe, els hem fet test d'intel·ligència, són superdotats, són gent de molt d'èxit, són gent de molt altes capacitats, i esta gent serà boníssima. I al costat hi havia una altra classe i diu, i esta gent són el resto. Els va separar. Sí. No. Això va ser placebo, això mai ho va fer. Els hi va dir als profes que estos són boníssims i estos no ho són gens. Vale. I els profes anaven hipermotivats, en aquella classe de boníssims, anaven tan motivats els profes que s'ha comprovat, després de tots els estudis, s'ha comprovat que passat el temps dels estudis, estos alumnes han aconseguit, efectivament, millors resultats que la resta. O sigui, estem parlant que les creences del professor tenen a veure en el resultat dels alumnes, però no només el resultat, mentre fan els exàmens, sinó la resta de vida. O sigui, jo vaig treure la carrera, una carrera de 3 anys, me la vaig treure en 13. A mi els profes me diuen, joder, tio, ets més gran que els profes, no sé què fas per aquí. Jo tota la vida he suspès anglès, i a mi tota la vida m'han dit, tu no serveix per anglès, no serveix per anglès. I jo tinc el trauma de que jo no serveixo per anglès, perquè m'ho han dit tants de profes, que estic bastant fart i m'he matriculat a anglès per última vegada. Vaig començar fa 2 o 3 dies, i esta vegada em penso treure el B2 d'anglès, que és una merda, però és que no podem confiar en les creences dels nostres professors, perquè és que em trobo un dibuix, i diu que els pensaments dels profes és el que creen les creences dels profes sobre els seus alumnes. Les accions dels docents sobre els seus alumnes van en funció de les creences. Gràcies a les accions dels docents, construeixen creences als alumnes sobre les seves pròpies capacitats. I això està completament relacionat en les accions dels alumnes. O sigui, si els profes diem, tu vols molt, tu tens un do, possiblement no sigui la informàtica, possiblement aquí no... Te falta un recolzament positiu. Tothom té un do en esta vida. O sigui, jo he sentit reunions de departament en què un profe diu, este és un 0 a l'esquerra. Següent, este és un 0 a l'esquerra. I el tercer diu, este no servirà per a res. Si un profe, a una reunió docent, pronuncia aquestes paraules, està obligant a que el profe farà unes accions, perquè si pronuncia aquestes paraules té uns pensaments, i els nostres pensaments té unes creences. Aquell profe diu, este xiquet, involuntàriament farà unes accions i aquell alumne se creurà que no és capaç. Bueno, possiblement no és capaç de muntar xarxes informàtiques perquè és l'assignatura més xunga que donem allí. Però possiblement serà superbon amic, superbona parella o superbon pare. O que tindrà una altra professió que li anirà millor, no? O farà com jo, que després de 20 anys de programador se dedicarà a parlar a la ràdio. És que qui importa el que seràs de gran? O estudiarà teatre i farà pallasso. O sigui, qui som nosaltres, els professors, per a decidir este crio
és un 0 a l'esquerra. I hi ha la tragèdia més gran. Una de les meves filles me va dir fa pocs anys que es va plantar una profe a classe i va dir: tots vosaltres no servireu per a res. Això com ho va dir la meva filla? Me donen les ganes d'anar a aquella mestra, agafar-la del pit i dir-li: però qui ets tu? Que evidentment que ma filla arribarà superlluny perquè té un pare detrás i a sa mare, evidentment, i hi ha tot un entorn familiar molt poderós, però qui és aquella mestra per decidir esta classe no arribareu a res? Perquè hi haurà gent... Millor és una manera de motivar que no funciona. És la manera de motivar més patètica que he vist al món mundial. Està demostrat per diferents... Bueno, este circuit de creences de docents, accions de docents, creences d'alumnes, accions de docents, resultat dels alumnes, que després continua en passat el temps, està demostrat que és millor. És un estudi de 2017 de Cathy Rating, que no sé qui és, però devia ser algú superguai. I en tot això me trobo que el 40% del personal educatiu d'Espanya reconeix experimentar ansietat o depressió. I si ens centrem a la meva edat, la que jo tinc d'alumnes a secundària, pugem al 47,5% de personal educatiu que reconeix que té problemes mentals, que té ansietat o té depressió. O sigui, en este professorat, que en vez de veure la copa mig plena, la veu mig buida, li explica a l'alumne... Després hi ha moltíssimes més coses, que la gent que són molt talentosos en un extrem són patètics amb l'altre. I hi ha moltes més coses i no mos poden dir que dolent ets en anglès. Quan possiblement jo podia ser bo de pallasso, jo què sé, era dolent en anglès, però què importa? Estic interessat en trobar una escola pilot per provar això. El tema és que és un atac a la intel·ligència. El tema és que s'haurien de fer, no sé com, podrien ser reunions setmanals, però l'equip docent s'hauria d'enamorar dels seus alumnes, de tots i de cadascun. I no existeixen gent amb petits retrasos, no existeixen Aspergers, no existeixen este no servirà per a res o este me sorprèn les xarxes. Tot a més llum, tot a més fantàstic. I el dia que jo davant dels meus 30 alumnes vaig dir tinc la gran sort de tenir els millors 30 alumnes del món, me van mirar tots en uns ulls que el que m'havien dit que sempre copiava me curra tant i me desafien, i quan tenim classes de 2 i 3 hores me desafien i me diuen, què puc anar a fer un cafè? Me quedo així i dic, pues vés a fer un cafè. I van a fer un cafè i quan tornen dic, i ara curren molt. I me curren moltíssim i si un crió me diu, fa 2 setmanes que no he fet res i m'he quedat molt atràs, la meva obligació és acompanyar-lo i aconseguir que tiri endavant. Vaig explicar aquí la història de Josep, que degut a no anar al ritme i els seus pares que vivien lluny i la iaia que era l'adoptiva i la parella s'havia separat, era una novieta d'aquell temps, de 17 anys. Ell estava afonadíssim i un dia li vaig dir, què et passa, Josep? I em va dir, pues que no, fa 2 setmanes que no treballo, tinc un munt de problemes, me passen moltes coses, i vaig dir, vinga, Josep, arromanguemos. Lo vaig ajudar, dic, fes-ho en diagonal, que total jo et corregiré, te posaré un 5 d'aquí. Dic, però posa't al dia, perquè si te vas atrasant tant no arribarem. Lo vaig acompanyar tant durant 2 o 3 hores, que diu que va arribar a casa, va fer les paus en la iaia, això ho vaig explicar aquí, i va arribar la nòvia, i la nòvia va tornar a voler sortir en ell, i el xiquet, i Josep, me va explicar, és que això ho vas fer tu sense voler. Tu vas confiar en mi, perquè jo estava molt atrasat en els deures i estava afonat en la meva vida. Aquell xiquet era el típic que l'altre profe ja l'hagués expulsat per xulillo. Jo vaig confiar plenament en Josep perquè este xiquet li estava passant alguna cosa. I simplement acompanyant-lo en els deures i confiant en ell i donant-li molt d'apoyo, si ja ha resolt la resta de vida. I ja està. O sigui que fa falta recolzament positiu a les persones. A tope. O sigui, a tope necessito una classe que jo no estigui, claro, a poder ser a l'Institut de l'Ebre o per aquí, per Amposta, de xiquets de 17-18 anys, xiquets o xiquetes, evidentment, que els hi pugui explicar que només han de parlar en positiu dels crios, només han de creure. O sigui, no,
que si convé que vinguin als meus tallers de Respira, que fem els dilluns a Amposta o a la Sénia, i allí poquet a poquet anirem canviant les creences com a que els xiquets no ploren, creences com a que si no t'esforces no rendiràs, has de sofrir, has de competir en el veí, creences tràgiques. Si no es pot vindre als meus tallers de Respira, molaria que fos alguna persona amb fortes creences no dualistes, com poden ser el budisme, el curs de miracles, i si convé, doncs, bueno, amb el cristianisme ho tindríem una mica més complicat perquè són molt de la culpa, del judici final, del pecat. Necessitem gent positiva del no dualisme, de que tot és llum, tot és amor, i només en este pensament i plantar-te davant de classe, estos críos seran més feliços. Doncs ja sabeu, posar-vos en contacte amb Jesús Ferrer. Jesús, moltes gràcies i fins la setmana que ve. Moltes gràcies, Jordi.